Partit dels alevins de la Futbol 7. Avui ens ve a visitar el Mollà. Doncs, a priori, segons la taula de classificació, el Navàs, de moment, és superior. Bé, doncs, d'encapçalat pel Francesc Vilà al davant, com a capità, doncs, surt l'equip del Navàs. Salutacions al públic, tancant, doncs, el Ramon. Bé, pinya com cada setmana i esperem doncs, que hi hagi un bon partit. Bé, l'àrbitre es dirigeix al terreny al mig del centre, junt amb els capitans doncs, per tal de fer la tria i posició de pilota al mig del camp. Bé, l'equip de Navàs amb samarreta groga, com cada setmana, jugant a casa, i l'equip negre, doncs, de l'equip del Mollà. Bé, pilota de possessió de Navàs, doncs, sobre el terreny de joc, del sorteig, i el senyal del senyor col·legiat, en aquest moment comença el partit. Àlex per Ramon, tancant a darrere, Ramon, que tira la pilota, mig camp, Francesc, i pilota a banda pel Navàs. Javi, doncs, ja quedava... Hi ha alguna repulsa? I donant instruccions ja des del primer moment. Trobar davant de Roger. Doncs ara cau un sol de justícia. Un sol d'aquells covats que escalfa de valent. Ep, ep, ep! I pilota que atura el Jordi. Àlex, molt bé, Àlex. Bona aturada del Jordi. Aquesta pilota creuada al mig. I, doncs, novament, que el Javi ha donat instruccions de concentració. Bé, continuem amb el partit. Banda pel Mollà. Pilota, talla Francesc. Va, Ramon, aquesta pilota que ha sortit d'aquí, Roger. Àlex, que la treu en mica, mica. Obrim pel Roger. Roger canviant de banda pel Isaac. Isaac la deixa. Va Martí. I a l'atur del porter... Corna. Finalment, doncs, el porter no l'ha aturat, ha anat a corna. Bé, assenyala Francesc, Martí que no arriba a la pilota. Recupera el Mollà, recupera de l'Àlex, pilota a terra, dividida, recupera el Mollà, se l'endú, Isaac que baixa, i van de pont Navàs. Martí, passa el pilota a Ramon. Ramon pel Martí. Martí... A l'Àlex, Àlex obrint pel Roger, vinga, va, tornant a crear la jugada, Àlex obrint per la banda Francesc, i senyala fora de joc, senyala fora de joc. I al moment no sabem si o no, però de moment donem la raó a l'àrbit. Demana que s'assenyali més endavant. Treu la falta, Roger pressionant, Àlex l'emporta, la xafa, pel mig, obre la banda pel Isaac, Isaac no pot. Avança la defensa, recupera el Francesc, la xafa, vinga, deixa per l'Àlex de darrere, Àlex cobria per Roger, molt bé, Roger interna pel Francesc, avantatge, el pilota que ha sortit la línia de fons, a favor del Mollà. Talla l'Isaac. Surt el Ramon, ara està més bé. Ara se'n porta l'Àlex, molt bé. Vinga, Àlex, vinga, Àlex. Busca l'Isaac per l'esquerra, xuta, l'atura del porter, pilota viva encara, cauen tots i senyala. Senyala falta del davanter. Bé, comentarem que el partit d'abans hi ha hagut també el mateix àrbit. I és típic que senyali falta quan els davanters. Vinga, agafa la pilota al Francesc. Per l'Àlex. Àlex ha d'afrontar pel Isaac. Rebutja la defensa. Martí. Roger davant pressionant. Que controla bé la pilota. Endarrere el Ramon. Ramon.
Per Roger, Roger. Vinga, Roger. Francesc a la dreta, continua Roger, cau i senyala falta. Senyala falta l'àrbitre, senyala falta perillosa sobre la porteria del Mollà. Xutarà la falta el Martí, amb l'esquerra. Vinga Martí, vinga Martí, vinga Martí, buscant, buscant, buscant el travesser, la capelleta i la pilota, gol, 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 gol. Pilota doncs, que ha anat a la capelleta i ha rebut, possiblement el Francesc hagi acabat d'empentar la pilota a sota els tres pals. Però la capelleta ha sigut la capelleta de triangle i de quadre, i d'esquadre. Bé, primer gol que puja al marcador, al minut 7. D'aquest primer període. I, si a la pilota la toquen... Ramon, més endarrere, poder. Volen fer un xut directament a porteriada, no? El Francesc agafa la pilota, centra, Isaac, corna. Corna a favor de Navàs, vinga. Roger que troba el corna, aixeca la mà dreta, segon pal, Francesc que entra pel mig i Martí que no, agafa la pilota, la defensa sota els pals. Ramon obrint cap a la banda pel Roger, Roger aguanta, la xafa, va endarrere, obre pel Àlex, Àlex Ramon, Ramon canvia pel Martí, la para, centra, Francesc amb el cap, I nova ocasió del Navàs davant de la porteria del Mollà. Xuta el porter, que no voti, bé Martí. Pilota pel Mollà, que centra xut, buscant el segon pal, però la pilota s'ha perdut amb línia de fons. Treu de porteria el Navàs. Treu el Jordi, per Roger. Roger que puja, per l'Àlex, molt bé, molt bé, vinga, Moès, vincada per l'Isaac, Isaac, centra, pilota que treu la defensa, pilota que recupera el Mollà, pilota que recupera el Navàs, Martí canviant, Javi demana paciència, pilota llarga, excusa el Ramon, aguantar i pilota a les mans el Jordi. Bé, Jordi, segur, segur, així s'ha de fer. Bé, Jordi, bé. Pilota per l'Àlex, que no ha controlat bé. El pot recuperar, la recupera, se l'emporta. Pilota endarrere pel Martí. Martí, Ramon. Ramon obrint més cap a la banda pel Roger. Roger, Àlex, Àlex, va, Àlex, Àlex, tens tot el camp per davant i ha d'assenyalar un fora de joc. I assenyala un fora de joc. Quan l'Àlex havia de fer un xut allà que s'havia d'emportar la xarxa, ha d'aprofitar el xut potent que té. Està molt bé que la passi, però ha de prendre alguna decisió de tant en tant. Segons la nostra apreciació, esclar. Isaac pot recuperar lluitant aquí en la pilota, Franz... I ha d'assenyalar una falta. Assenyala la falta de l'Isaac per lluitar la pilota. Bé, el Navàs per davant del marcador. Traient en curt. Obrint. Zona de mitjos, Francesc que cau a terra. Roger que la recupera. La passa al mig a l'Isaac, se gira, vinga Isaac, pressionant, Francesc, rascant la pilota surt a peus de Roger. I la deixa passar, l'amagant. Roger, Ramon. Ramon, canvi de banda bé pel Martí, Martí demana ja que es pengin els jugadors. Aquí va la pilota dels Francesc, que no hi ha arribat per poc. Bona jugada, d'on ne vas? Servei de porteria pel Mollà. Talla el Martí darrere. Té l'Isaac que va per davant. Allà va la pilota.
Isaac, obres, frontal, xuta, pilota que se li escapa al porter i l'atura en dos temps. Bé, una altra ocasió pot Navàs. Són ocasions que si no es transformen, després sempre al final haurem de patir. Van de pont Navàs. No, pot mullar. Pilota darrere. El Ramon amb el despeja amb el cap, recupera el Mollà. La zona lateral de banda. Obre. Pot recuperar el Roger. Va, Roger. S'ha fet mal al peu, s'ha fet mal. S'ha fet mal. L'àrbit a tot el joc. Senyalant falta, potser. Potser sí. Trobar la falta l'Àlex. Àlex endarrerint per Ramon. Ramon des de darrere. Talla el Mollà. Torna Ramon. Pol Isaac. Ah! Martí. Àlex, no. Agafa la pilota el Mollà. Perill, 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 gol. Una jugada d'atac del Mollà. Que ens transforma en gol. Una pilota perduda de mig camp. Doncs 1-1 al marcador. Ja dient que les ocasions s'han de crear, que després nosaltres ens costa. Bé, 1-1, el primer període. Vinga, centrem. I així s'acaba. No s'acaba. Semblava que pitava fi del primer període. Però tant darrere en Pau Martí. Pau Ramon. Ramon rebutja la pilota. Jordi que agafa la pilota. Pilota a la banda. Banda. Pol Navàs. Treu davant del Roger. Roger que busca. L'Àlex, són a mitjos, massa fort, però el Martí la pot agafar, la pot agafar, fa jugada per la banda, molt bé Martí, va Isaac, va Isaac, tota la porteria i el porter se l'ha trobat als peus. Gran ocasió de Navàs, dèiem que aquestes ocasions són les que s'han de fer. Isaac tampoc no acostuma a fallar això. Vinga Isaac, anima't, que això s'ha de recuperar. Ai, aquest bot, endarrere, pilota per Jordi. Així és, buscant zona ampla. Banda pel Navàs. Treu del Roger. Roger per Àlex. Àlex que pot marxar. La dona al Martí. Endarrerint pel Ramon. Ramon, massa llarga aquest autop. Ai, que ha anat bé això. Canvi de banda per Roger. I Roger que agafa la directa, agafa la directa, agafa la directa, agafa la directa, però no. S'ha trobat amb algun defensa. I perill de contraatac pel Mollà. Baixem endarrerits. Hi ha una del Mollà sol a la frontal. Allà va la pilota, la para, la xuta, però ha xutat molt fluixet i el Jordi l'ha aturat. I fi del primer període, amb el resultat d'un a un. Bé, inici doncs del segon període. Ha entrat el Rebella, talla el Roger, pilota també pel Martí, que ha entrat ara, pel Penya, Francesc al mig, canvis de posicions, pel Oriol, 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 Oriol! Ha quedat fluixa davant de porteria, Francesc, empalma, rebota la defensa. Rebella, 2 contra 1, talla Rebella, bé Rebella, Jordi, vinga, endavant, endavant Jordi, endavant Jordi, que tens, tens camp, tens camp, bon, anava bé el passe dirigit al Roger, Martí que talla, per l'Oriol, l'Oriol que pelea davant però Francesc, s'emporta la pilota al Mollà de rebot, talla el Martí, cau una sabata a terra, ojo! Bé, el temps mort, el temps parat, ja que
se li ha marxat la sabata. Bé, continua el joc, traient de porteria, dona bas, Francesc, Roger. Roger que batida malament, recupera la pilota. Francesc, Penya avançant, buscant l'Odiol en punta, que arriba el porter del Mollà. Pensament llarg pel Martí, pel Odiol que la toca. Ah, lluita amb la Francesc, que s'emporta, cau, no pita res. Vinga, Odiol, va, Odiol, toca-la. No, avantatge pel porter del Mollà. Pilota endarrere per Revella, des de darrere. Buscant, el Francesc al mig. Francesc al mig a la primera pel Roger, massa llarg el passe, que marxa fora. Però bona combinació, va. S'ha de treballar així. I amb alguna combinació ens podem avançar el marcador. Serveix el porter del Mollà, recupera el Francesc a mitjos, ara cap de mitja hora, pita, cap de mitja hora, pita. Instruccions, suposem ja quasi bé, ha sigut intuïtiu per instruccions del delegat del Mollà o entrenador. Serveix la falta al Mollà, pel mig del camp, Oriol que la pot no arriba, Martí, baixa defensant, Francesc que se l'endú, la dona a l'Oriol, avantatge pel porter. S'ha de tancar més, corrent. Vinga, Francesc que pot recuperar la pilota mitjos, se la descuida per sota les cames, talla el Martí, talla, vinga Martí, per l'esquerra, cau a terra, s'aixeca, avantatge pel porter. Avantatge, ha faltat un metre més. Llença, recupera el Francesc mitjos, pel Martí. Va, tornem-hi, Martí, has de continuar la jugada que no has acabat. Va, per l'Odiol, centrant. Centre fluix. Arriba el Roger. Però el Francesc, empalma, molt bé, però ha anat per sobre el travesser. Anava molt bé. Serveix de porteria al Mollà. Francesc la toca. Pol Roger. Els jugadors del Mollà demanen que el pilota havia sortit fora. Serveix davant del Mollà. Francesc. Està tot arreu. Al mig. Roger. Odiol. Odiol pel Martí. Martí que l'aixeca, bombejada, pel Martí Penya, el Francesc la baixa, la torna a donar al Martí, molt bé. Ja amb aquest centre i a les mans del porter, llàstima, perquè estava ben jugat. Roger estava a punt de rematar. Martí que la talla, Francesc al mig. Talla el Martí. Recupera el Mollà. Penya que sembla que s'hagi fet mal, l'agafa el Jordi. Ui, ja amb el Martí sembla que s'hagi fet mal. Esperem que es pugui recuperar de seguida. Bé, s'ha recuperat doncs bé el Martí. I esportivament, doncs, com ho hi ha, cedeix la pilota al Navàs. Francesc pel mig, pilota viva, doncs. Revella darrere, tancant. Avançant pilotes pel Francesc, a davant, arrencada per l'Odiol. Oi, el Francesc, que continua amb Roger, però no pot arribar. No pot acabar de triangular. S'han tancat molt bé el Mollà. Encara el Mollà. Jordi! Parondo, Jordi. Ben parat, Jordi. Jordi que llança la pilota pel Roger, Oriol al mig, però no, avantatge molt clar de pel porter. És Jaume? Ho enviem cap a Barcelona, però ningú ens diu res. Ja. Francesc, pel mig pel Roger, la talla la defensa. Centre xut del Martí, però la pilota ha anat a fora, desviada. Servei de porteria. Serveix de porteria o Mollà. Francesc endarrerint pel Jordi. Va, canviant davant de Pluriol. Se li escapa la pilota i l'àrbit xiula.
unes dècimes tard. Martí, Francesc, vinga, se l'emporta, se l'emporta, se l'emporta, se l'emporta, se l'emporta, se l'emporta, vinga, empenta la pilota, així, home, així, i el penya empentat la pilota endins a la porteria. Bé, doncs, el 2-1 que puja al marcador, una gran jugada, doncs, del Francesc, controlant la pilota, empentant-se tot endins, i el Martí, penya des de darrere, doncs donant, i xuta, desvia la pilota a l'esquena del Francesc, i és com un imant amb la pilota, desvia la pilota a corna. Bé, bé, treuen el corna, Francesc al primer pal, Rebella marcant el més baix, i el penya marcant el més alt. Hi ha coses que potser s'haurien de canviar. L'àrbit senyala, sí, la pilota estava a un metro endins del terreny de joc. Bé, podem inclinar una mica la càmera. I el penya que treu la pilota, per l'Odiol, vinga, Odiol. Va, que se l'emporta Odiol, cames, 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 Odiol, cames. Bé, que va, torni, torni, Odiol, torni, torni, Odiol, torni, ja! Oh, quin patir, quin patir, quin patir. L'Odiol que se l'han portat tres vegades de rebot. I aquí a les cades és que ha sigut una jugada genial. Ha sigut una jugada genial de rebot, de força, per part de l'Odiol, molt bé. Bé, es treu el corna, el segon pal, pilota que passa de llarg, el penya que xuta, la recupera l'Odiol, mitja volta, xuta el Roger, i la pilota a la panxeta del porter. Inclús es fica la mà a la panxa, doncs anava forta. Tira la pilota forta. Bé, hi ha el porter del... I el porter del... Ho estàvem dient, aquí amb els jugadors de la Nàstia deixen la pilota fora, doncs el porter, com hem dit, ja ha anat la pilota a la panxa, doncs anava forta. Bé, continua el joc. Doncs... Pilota de posició, Pont Navàs. I així cedeixen la pilota els jugadors del Mollà, esportivament. Rebella, des de darrere, pel Francesc. Francesc, el penya, per la dreta, i el penya que no la toca bé, i la pilota es perd per la línia de banda. Serveix de banda, estem a punt ja d'arribar a la mitja part. Penya, Rebella, allargant pilota, va Francesc, s'escapa el Martí per l'esquerra, Martí centra, xut, gol! Gules, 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 gules. Gules del Martí, gules del Martí. Del Martí. I bé, doncs... I el 3-1 que puja el marcador amb aquest gol del Martí. Vinga, ataquem ja, pressionant des de davant. Bé, 3-1, doncs, que anem a la mitja part. Molt més relaxats, si més no, per ocasions. Treu de banda el penya, pel Jordi, que l'envia un cedi amunt. Francesc amb el cap amb l'Odiol, va Odiol, va Odiol, va Odiol, va Odiol, va Odiol. I talla la defensa, banda pel Navàs. Martí, pel Francesc, Francesc endarrerint, pel Rebella. Bona, bona, Rebella, bona. I estima que l'hagi tallat el jugador del Mollà. Recupera el Roger. Roger continua. Se'n va, se'n va, se'n va, se'n va, se'n va. Tropicons. Endarrere. Gira. Xuta. I se la mira i gol! El porter que se l'ha fet una vista. Creiem que hi ha hagut algun rebot. És el nostre punt de vista. I Roger, doncs, que puja el gol 4-1 al marcador. 4-1 al marcador, vinga. Saluda el Roger. I 4-1 al marcador. L'àrbit que anota. I Odiol que ja pressiona. Vinga, les ocasions que dèiem s'han de transformar i així ho fem. I si ho fem, doncs anem molt tranquils. I jugarem més bé.
Francesc, obrint cap a la banda pel Martí, Penya, i s'ha encantat un segon, però ha recuperat. Recupera el Francesc, pues Jordi endavant buscant el Martí, Penya, la toca per Roger, que demana falta. Pressiona Roger, talla la defensa, torna a penjar la pilota Ruix, va Martí, la deixa amb el Francesc, l'aixeca per l'Odiol la deixa molt més amb el Martí, centre xut, golaç, centre xut, que des d'aquí ens hem quedat tots parats perquè la pilota ha entrat a dins la porteria, dos gols seguits del Martí amb un xut des de l'exterior, quasi de l'àrea, sense angle, i la pilota doncs que ha entrat, poden haver d'entrar per sota els tres pals. 5-1, per anar més bé a la mitja part. Oriol que recupera la pilota a la frontal, oberta, pel Francesc, xuta, fluixa. Ve un passe a Rebella, que li clava Gardella des de mig camp, buscant l'intenció i de bona, però se li ha aixecat massa la pilota. Bé, doncs en avanç amb aquesta victòria, tan àmplia encara juga de més bé, sense pressió. Pilota llarga, Rebella que surt a tapar, i Jordi que atura la pilota, se l'emporta el Martí. Martí pel Costa, Martí Costa, li ha passat la pilota per sota les cames. Pilota del Francesc, pel mig, tot Roger davant, l'obre molt bé pel Martí, el Martí torna a endarrereix, centre i corna. No, corna a favor del Navàs. Treu el Martí al corna, Paludiol en curt, centre al llarg, entra el Francesc pel segon pal i un altre gol. I un altre gol sense buscant un segon pal al Martí. El Martí. No, teu. Torna a obrir el Martí la porteria del Mollà. Xutant des de la cantonada, quasi sense angle, buscant un angle a punt. I així s'acaba, camí de mitja part, senyalant l'àrbit la mitja part. Doncs 6-1, gran partit del Navàs aquesta primera part. Doncs ha de ser que les ocasions es transformen, i quasi sense buscar-les, també. Avui la sort també val a dir que ens acompanya. Bé, comencem la segona part, quan són la 1:10, un pèl bastant de retard. Pilota pot mullar dins del cercle central. Doncs imaginem que hi ha un cercle central. En aquest moment, centre. Isaac ataca, pressionant. Ep, pilota endarrerida, malament, que recupera el mullar i ara recupera el Navàs. I el Ramon, que torna a entrar, ara jugant a la banda. Treu la pilota al mullar de banda. Buscant a l'interior, agida, xuta i Jordi aturant la pilota. A Jordi va agafant confiança cada setmana. Va, que passa el vot, aquest vot, Isaac, estava llegit. Vinga, com Àlex al mig del camp. Va, protegeix bé la pilota, Àlex, en cos. Pilota al centre, que se'n va a la banda. A favor del Navàs, diríem. Sí, exactament, treu el Martí Penya. Busca el Francesc. I ha d'assenyalar una falta a favor del Navàs. Centre, bona. Ai! Vinga, Isaac, que no te l'esperaves tan bé. L'havia picat bé l'Isaac, però l'ha aturat el porter. Vinga, s'estan esbarallant amb la pilota aquí al mig, l'emporta l'Àlex, molt bé, pel Martí, té l'Isaac al mig, va Isaac, dona el Francesc, massa tard Isaac, xuta, porter, l'ha aturat amb un dit, arran de terra. Treu de porteria, una altra ocasió que ha desaprofitat el Navàs, pilota de porter a porter. Jordi, buscant a la banda, pilota que va endarrere,
Pot anar a corna, pot anar a corna i corna. Corna! Corna a favor de Navas. Inclinem una mica la màquina per tal de buscar una mica millor l'angle. Treuen en curt. Francesc que s'interna, Francesc per endarrere, Isaac! El rebotat, Àlex, Àlex que ve per darrere. I pot acabar rebotat. El jugador de Mollà, si no anava molt directament a porteria. Pilota que juga el Mollà, zona de mitjos, Àlex a terra, recupera el Francesc, un contra un encara, però no ha quedat bé la pilota. Recupera el porter del Mollà la pilota. Vinga, Franz! Xuta fluixet ara, posició pel Isaac, la perd, recupera. La passa l'Àlex pel mig, va Àlex, obre, t'obre, obre, banda, obre. Bé, oito el Francesc al mig, Isaac. Isaac, vinga, juga, juga, endarrereix, Ramon! Ha patinat, ha patinat, ha patinat, ha patinat. Una ocasió més clara. A vegades tan bé que s'ho volen preparar, a l'últim moment patint alguna cosa. Àlex, que se l'emporten per força els jugadors de Mollà la pilota. El juguen a la frontal, Ramon que no talla, se l'emporta el número 7. Retalla dins l'àrea, l'obre, la frontal, xuten i gol. I pel pal llarg, buscant, buscant, han aconseguit els 5-2, si no anem errats. Gol que ha pujat a favor del Mollà. Martí, per l'Àlex, Jordi endavant amb la pilota, buscant la zona ampla davant, que no hi troba ningú. Xuta el porter del Mollà, mig camp, revella, la deixa passar, Jordi que surt, i atura la pilota. Ramon amb el genoll, canvi de banda, Francesc a la pada, la passa a l'Isaac, oh, li toca l'esquena a Isaac, encara, encara, llàstima, llàstima. Jordi, Àlex, pel mig, vinga, la pilota va a peus a l'Isaac, se l'endú, se l'endú, se l'endú, encara, encara el porter, oh, Francesc, va, va, oh, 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 senyala fora de joc, senyala fora de joc, però l'error o el fallo és monumental. Ja demana el Javi concentració amb l'Isaac. Va, Isaac, no passa res. Concentració. Una jugada clau. Vinga, Isaac, recupera la pilota. Centra i corna. Corna a favor del Navas. Treuen en curt? No. Treu de Ramon o corna? Demana la 3. Primer pal. Va a la frontal pel Francesc. Isaac, Ramon cobra. Oi, Ramon, avui, avui. Avui ho fan les sabates. Avui creiem que estrena sabates i avui ho fan les sabates. Només el Ramon que es té acostumat. Treuen de porteria. Talla l'Isaac davant el frontal, encara no se l'emporta, sí, no, sí, no, xuta fluix, xuta fluix, xuta fluix, Isaac. Tens tot el temps al món. Pilota de porter a porter. Jordi, bota la pilota, Isaac, no, ara no, Isaac. Pilota 2 contra 1, 2 contra 1. Senyala falta l'àrbit. Pilota que treu de falta Mollà. Jugada pel mig. Treu el Martí. Penya. Recupera el Francesc. Se li va la pilota pel costat. La xafa. La dona al Martí que s'escapa. Un, dos, vinga. No ha pogut fer el passe correctament amb l'Isaac. Vinga l'Àlex que estira al mig. Això és falta, això és falta. I així s'ho assenyala.
Bé, falta Perillosa sobre la porteria de Navàs. Doncs suposem que el número 7 ja directament a porteria. És molt separada la barrera des d'aquí, veiem. Aquí va la pilota alta, el travesser. Pilota al travesser. Reveia amb el cap que la treu, Francesc la pot encarar, Francesc encara. Vinga, per cames, se l'emporta, vinga. Massa obert, la centra, va Ramon! Me cago, nena, va Ramon! I el gran porter avui del Mollà que s'emporta la pilota amb la panxa i una gran aturada a boca de peus del Ramon. Jugada del Navàs. Bé, Isaac recupera la frontal, se la toca amb el... Ei! Quasi targeta això, eh? Quasi rascant la targeta. Disculpa esportivament el jugador i no n'hi ha per tant. Pilota. Xuta dalt l'Àlex, la falta. No sabem si serà un centre. Centre-xut i directament a fora. Portava tota la mala intenció del món. Serveis de porteria. Xuta a la línia de mig camp. Recupera el Martí. Bota la pilota. I s'escapa en banda pel Navàs. Treu el Martí. Busca l'Isaac. Isaac, Àlex. Vinga, Àlex, obrint per Ramon. El Ramon que vigila, centre. Bueno, se compara en francès. Llàstima, llàstima. Bé, bona jugada novament del Navàs, però no trobem la rematada ideal. Vinga, tornem-hi. Pilota recupera el Mollà. Ai. Àlex que ha baixat a defensar i s'emporta la pilota. Pilota per Ramon. Àlex, Ramon. Pilota pel mig, pel Mollà. I la pilota va directament a fora, pel Navàs. Treu de banda, Revella, que allunya la pilota. Isaac, Francesc. Francesc que allarga la pilota, vinga, són dos de Navàs. Ramon, porter, va Ramon! Gira't al revés. Aixafa, la centra. Qui trobarem? Ningú. Va, Ramon, surt d'aquí, Ramon. Perfecte, Ramon, va. I banda pel... Creiem pel Navàs, això efectivament, troba de banda el Martí, buscant l'Isaac, però no ha arribat la pilota. Pilota que queda morta, recupera el Francesc, fluixa. I la pilota que la va buscar, Revella. Banda pel Navàs. Troba el Martí. Penya pel Revella allargant pilota, vinga l'Isaac, vinga Ramon, pel bot, Ramon. Gira mitja volta, i ara s'ha girat a mitja volta. La Ramon demana falta, i així s'ha quedat estès. Bé, recuperat el Ramon, doncs es torna a iniciar el joc. Bueno, ara això és un bon neutral, doncs l'Isaac decideix donar la pilota a l'equip del Mollà. Serà servei de porteria. Treu a defensa número 3, fins a mig camp, l'Àlex recupera. Es gira, pel Revella jugant a la banda esquerra pel Martí. Martí pel Francesc a l'esquerra, vinga va, anem a la treballar així, molt bé. Canvi de banda pel Ramon. I la perd, i l'ha mirat, i se li ha escapat la cota a servei de porteria. No està massa fi el Ramon avui, ha tingut algun moment bo, però en general diríem que no està massa fi. Ara això no vol dir que el Ramon doncs faci un golet de seguida, eh? Ojalà. Isaac, que se l'emporta, té el Francesc al segon pal, pot centrar, va fent jugada, s'obre, massa garbuix de gent, massa tard aquest passe. Ramon que entra, l'escriple, i ara sí, el Revella contundentment, treu la pilota de banda. Treu de banda. Pilota que cau, salta a la frontal, recupera Ramon. La treu pel Francesc.
Francesc, Àlex, clatiat el contrapeu del Francesc i va directament a fora. Javi donant instruccions d'allargar la pilota, jugar a bandes. Pilota que se'n va a la línia i jugada perillosa. Ramon que la treu, sembla que corna. Treu el corna al Mollà, primer pal, treu el Francesc amb el cap. Vinga, Isaac, Isaac, que te l'endús, Isaac. Vinga, Francesc, Isaac, això és... Vinga, vinga. Falta, senyala falta. Senyala, pita la falta, o pita no. Treu la falta l'Àlex. I directament a porteria, les mans al porter, i corna, corna! I l'àrbit que no ens dona el corna. La pilota havia sortit fora de la porteria. Ramon, que no pot. Banda pel Mollà. El resultat és clar, avantatge bon abast, de moment. Treu davant del Mollà. Rebots a la frontal, se l'emporta el jugador del Mollà i gol. Aquests rebots no ens afavoreixen i d'un avantatge al Mollà. 6 a 3. Treballa des del mig del camp a Navàs. Francesc, Isaac, Àlex. Àlex Rebella. Rebella, que ha rebotat la pilota. I pilota a la frontal. Perill, perill. Jugador que cau, no pita res. L'àrbit que s'emporta el pit a la boca sense xular. Com hem dit abans, allà d'atac del Navàs, jugada bona, i senyala fi del període. Dèiem que l'àrbit del partit, dèiem que el partit abans dels Benjamins també havia menjat dos clars penals. En fi, així ho veu i així ho piten. Bé, inici doncs el quart període, i últim, quan són la 1:28 del diumenge. Sis a tres, favorable al Navàs. En aquest moment, doncs, torna a demanar a l'àrbit que se centri endavant. Bé, dona sortida el Penya, el Martí. Isaac a davant, va per l'Àlex, vinga Àlex. Ahir no ha pogut passar per poc. Va, Roger. Ai, l'Isaac, l'Oriol, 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 l'Oriol. Es poden fer més coses. Pol Martí. Pol Martí que centra el segon, buscant el Roger, buscant el corna. Treu el corna al Roger. Treu el corna al Roger. Oh, i directament a fora. Bé, jugades tu de pissarra, que no ha pogut ser. S'emporta amb la mà, la pilota juga del Mollà. Vinga, té l'Oriol sol, allà va la pilota encara, oi, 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 les cames! Martí que centra el segon pal buscant el Roger. Va, Roger, aixeca't! Va, Oriol, va, Oriol, toca-la! Llàstima. Àlex, pilota a terra, Isaac... Lluitant, es va de llanci, Isaac, que se l'endú, per l'Oriol, pel mig, no. Havia de ser per la banda. Banda pel Navàs. Vinga, Isaac, per la banda. La pilota, doncs, a corna. Martí, que treu. I gol, i gol, però, no, però... Què? S'ha de tornar a repetir. Tothom havia quedat parat, tothom havia quedat parat, hasta l'àrbit, menys els jugadors del Navàs. Jo no ho entenc pas. L'àrbit aquí ha fet dos tops, repito, que no sabem per què. Torna a centrar, va, Roger, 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 queda molt bona l'ocasió. Banda pel Mollà. Treu endavant del Mollà. Clar, jo amb el cap del Roger, l'Oriol, que se l'emporta amb un barret, va, l'Oriol, encada-li, encada-li, ara! Bon porter, ara sí, tampoc! Tampoc, la pilota passa desviada quan tenia tota l'ocasió de la pilota avui, la pilota
la porteria buida, tenia tota la porteria buida i tira la pelota desviada a fora de 2-3 pals. Llàstima, en nova ocasió dona mas per desempenyar ganxa completament. Treu de porteria el Mollà. Curt, Palale, l'Isaac. Isaac, pilota llarga, paga el Francesc, Àlex, Francesc a darrere, Àlex se l'endú, talla el Roger. Talla el Roger des de darrere, fa banda, jugada per la banda, Oriol i el Francesc agafa la pilota al mitjos. Pressionat, llença la pilota pel Martí, va Martí. Martí que va fent, va fent, va fent, va fent, i corna, i corna. Javi demanava el pas, tota la mort endarrere. Bé, es treu el corna. Aixeca la mà, el... treu el... va, ho diu amb el cap. I, novament, corna. Nou corna, Pol Martí. Bona, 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 bona! Buah! Llàstima! Que l'ha tocat amb la barbeta. No ha pogut rematar. Amb òptimes condicions el Roger. Ep, i pilota endarrere Pol Francesc amb el cap. A les mans del Jordi. Llarga, la talla al Mollà, Isaac, pel Francesc endarrerint. Francesc busca el Roger, que no arriba la pilota. Pilota zona de mitjos, Àlex, mitjos, Roger, la xafa, se l'endú pel Àlex, la deixa pel Martí, Martí que la canvia molt bé, ara, llàstima, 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 llàstima. Vinga, es treu el servei de porteria, pilota fluixa, queda peus del jugador, però rebutja la defensa. Roger amb força se l'emporta, vinga Roger, banda. Rodada de banda el Navàs, més endavant, senyala l'àrbit. Més, més. Treu de banda buscant. L'Isaac es pot girar, busca el Martí, i el Martí, i li han demanat que és fora, i l'àrbit ha assenyalat, se li ha acabat el camp, però en serveix de porteria. Tornant a xutar fluixet aquest defensa, li surt la pilota molt rodada, va, Oriol, va, Isaac se l'endú. L'Àlex, Àlex obrint Pau Martí, vinga, aviam com ho fem, centrada, quasi bé, quasi bé, i pilota viva, torna a centrar, va Isaac, Isaac, ara, ara ho han fet bé, ara ho han fet bé, ara l'han treballat bandes, ara l'han treballat les bandes bé i han rematat bé, buscant l'esquena del defensa, doncs 7-3, que puja el marcador per Isaac. A favor del Club Esportiu Navàs. Bé, doncs 7-3 que puja el marcador. S'emporta el Mollà la pilota. Recupera el Francesc. Se l'emporta Pol Isaac. Fluixa, fluixa. Se l'emporta novament. Se l'emporta i ara les mans al cos. L'àrbit senyala mans. La pujava amb força. Falta fluixeta, suposem. Rodant la pilota, la recupera el Roger, Francesc, Francesc, Martí, Francesc, arrissa el jugador, Martí. Ui, al mig, ui, que bé, que bé, que bé, que bé, que bé, que bé. Va, Oriol, va, Oriol, que la toca justet. Isaac se gira, va, xuta, xuta, xuta. Oh, per sobre el travesser, per sobre el travesser. Nova ocasió de Navàs. Nova ocasió de Navàs. El resultat 7-3. Podria ser molt més ampli. Martí, obrint pel Costa, però no l'atrapa. Se'n va la pilota, servei de porteria. Serveix de porteria. Creiem doncs, que no passarà de mig camp. No ha passat de mig camp. Roger, que la toca. Recupera el Mollà. Se n'ha de mitjos. Recupera l'Àlex. Vinga, Àlex, se n'ha endut un cop. Oriol per darrere. Roger,
Isaac la deixa passar, surt el porter i la treu a fora de banda. Ui, en... pilota viva. Pilota tot a favor del Jordi. Jordi pel Francesc. Francesc novament pel Jordi. La llença endavant, per l'Oriol. Recupera el Francesc, la zona de mitjos, l'emporta. Pel Martí, que la xafa. Francesc que centra, xut, va Roger, va Roger. Llàstima, llàstima, ja. Corna, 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 corna. Ha agafat la pilota dins el camp i se l'ha endut. Això sempre és corna per nosaltres. L'àrbit una miqueta, si fem una valoració, fluixet. Isaac, ha tirat fluix. Francesc, buscant el Roger. Pim-pam, vinga, va, Roger. Se l'emporta el jugador del Mollà. Juga bé el Mollà, aquest cop juga bé el Mollà. I entra l'Àlex. Te dona un corna. Treuen el corna ràpid, amb curt, a les mans de Jordi. Ben col·locat Jordi, el primer pal. I ara busca l'Oriol i l'Isaac per la banda dreta, tots dos sols. Martí que arriba per darrere. Va Oriol. Oriol. Des de nosaltres, la nostra posició, veiem una cosa, però no acabem d'entendre. Àlex pel mig, pel Roger, que li marcava la jugada. Torna a començar a obrir. Va, vinga, obrim. Martí a la banda. La toca, però la pilota es perdrà per línia de fons. Serveix de porteria. Sona de mitjos, recupera l'Isaac, pel Francesc. Francesc la don, l'Oriol, l'Oriol ve per l'Isaac. Va, Isaac, et marxes, que marxes, que marxes, i marxa, i gol! Va trencant la defensa, l'Isaac devenint des de darrere. Bon passe de l'Oriol. Doncs col·locant l'1 a 8, perdó, el 8 a 1, el 8 a 3 al marcador. El 8 a 3. Bé, doncs aquest últim quart, el Navas s'ha destapat una mica. Bé, creiem que no falta pas gaire per assenyalar el final. Juga pel mig al Mollà. Talla el Francesc, l'Àlex se la queda. L'Isaac, pel Francesc. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Centre xut, gran parada del porter. S'ha de dir, gran parada. Però no corna en curt. Obre l'Isaac. I s'emporta el jugador del Mollà. Talla el Roger, talla l'Àlex. Pilota dividida, se l'endú l'Àlex. Encara no, el Francesc. Francesc allargant per l'Isaac. Aturant la pilota, Roger. Què farà Roger, què farà Roger? Xuta i senyala fora de joc. Ara que l'Oriol ens havia marcat. Bé, l'ha anul·lat. Ha anul·lat la jugada. Bé, també podrem dir que ha estat ben anul·lat. Isaac recupera la pilota. Martí. Va, Martí, va, Martí, va, Martí. Ja pel mig Oriol. Però no, no hi ha pogut arribar. Pilota al mig del camp, Àlex clapada, deixa pel Francesc, Francesc Isaac, pel mig, Isaac Oriol obrint, pel Martí darrere, ve per darrere, molt bé el Roger, de cap, de cap i a les mans del porter. Estava bé, que la triangulació anava bé. Pilota de porter a porter. Falta res, no gaire per acabar el partit. Francesc puja, Francesc va pujant. Pilota pel Isaac. Isaac Roger que canvia. L'Oriol aixafa. No, se li ha escapat el control. Se li ha escapat molt llarg el control.
Treu davant del Martí, buscant el Francesc. Francesc Martí centra, buscant la frontal, rebutja la defensa. I assenyala, doncs, fi del partit, ja hem dit que faltaven breus moments. Doncs quan són tres quarts de dues del migdia, s'acaba el partit, disputat entre el Club Esportiu Navàs i el Club de Futbol Mollà. Amb el resultat favorable al Navàs, per 8 a 3, si no anem errats. Bé, doncs, la setmana que ve, nous partits aquí al Club Esportiu, com també recordarem doncs, que hi ha la presentació de tots els equips del Club Esportiu Navàs el proper dia 20 de novembre. Així esperem doncs, que hi hagi un bon ambient i un gran dia de festa de la presentació. Res més, des del Camp d'Esports de la Devesa, Camp Municipal d'Esports de Navàs, us diem fins la setmana propera. Jaume Vilà per Canal Inà.